Bon partit de la Fundació Futbol Base Reus al camp de la Guineueta. Després de sumar els 3 punts contra el Viladecans, les roig i negres volien enllaçar el segon triomf consecutiu i agafar més aire. Després d'un primer temps sense gols, Nil Figueres ha avançat les roig i negres al minut 50, aprofitant una pilota aturada. Minuts més tard, Yasmina Ferrero, en fora de joc, ha fet la diana de l'empat pel conjunt barceloní. Ja al 72, el premi de buscar la porteria de la Guineueta ha tornat a convertir-se en gol, amb un xut creuat de Clàudia Cárdenas. I ja a les acaballes del partit, el Reus s'ha fet una diana en pròpia que l'àrbitre ha donat a Inés Arozarena de Gamboa. Amb aquest empat, la Fundació és onzena amb 11 punts i aquesta setmana rebrà la visita del Mataró a l'estadi, tercer classificat.